A Perruqueria Elisabet et fem tot tipus de pentinats, recollits i maquillatge. Vols tenir el cabell de quan tenies 15 anys? Ara, al nostre saló, et fem el tractament llis total i tractament de queratina. Aconseguiràs cabell sedós, brillant, més manejable i si deixes d'utilitzar-lo, recuperes el teu risc progressivament. Digues adeu a l'encrespament. A Perruqueria Elisabet també et fem la teva sessió de maquillatge gratuïta. Informa't a Perruqueria Elisabet, carrer Escoles, número 4, Masdenverge, telèfon 638 311100 i també ens trobaràs al Facebook.